Els esports minoritaris troben aquests dies de festa major el moment idoni per reivindicar-se. És per això que molts d'ells organitzen tornejos i campionats que els fan més visibles i atrauen a un nombrós grup de practicants i curiosos. És el cas de les bitlles catalanes. Avui se celebrava el 9è trofeu Ciutat de Viladecans. S'assembla al bolo leonès i al bolo palma, que són bitlles. Ara farà ja 16 temporades que juguem. Aquesta serà la 17. A la mateixa hora tenia lloc al poliesportiu municipal del centre la 6a edició de l'Open de Badminton de Festa Major, amb una 50ena de participants inscrits. Tenim jugadors, molts jugadors de Viladecans, del nostre club, i també tenim jugadors vinguts d'altres clubs de Catalunya. Em relaxa i m'agrada jugar, que és competitiu, jo sóc molt competitiva, i després que és una cosa que et fa distreure't i t'ho passes molt bé, fas amics i bueno, està bé. La pluja de la tarda ha obligat a cancel·lar la festa solidària de beisbol Cuba Viladecans, però no pas el 6è màsters d'handbol, menys exposat als capricis de la climatologia. Bueno, organitzem un partit de veterans amb els que ens retrobem gent que havien jugat fa molts anys. Cada any s'incorpora gent que fa molts anys que no ens veiem i cada any se va incorporant i tenim aquest caliu de retrobar-se, intentar no fer-se mal i disfrutar i retrobar els companys. L'esport seguirà present els propers dies amb el torneig de bàsquet de Festa Major i la 35ª cursa atlètica popular, que tindrà lloc l'11 de setembre al Parc de la Marina.